abans del pregó és el repic de campanes. Així doncs, des de la plaça de l'Església queda inaugurada la Festa Major d'enguany. Com ja és habitual, l'inici de la Festa Major el marca el repic de campanes. Des del capdamunt del campanar i durant un quart d'hora es dona el tret de sortida, aquest any, 4 dies de festa i actes als carrers. Enguany, tot i restar un dia a la festa, el programa és ple d'activitats i concerts, tots ells repartits entre la plaça Sant Corneli i la plaça de Sant Joan. Així doncs, no hi ha dubte, només cal baixar al centre i deixar-se portar per tot allò que el Garito, el Polvorí i les diverses entitats ens tenen preparat per aquests dies. Unes espardenyes, una setmana i una barretina són els elements que representen el cartell de Festa Major d'aquest any. Tots els cartells presentats estan exposats en tots els dies de Festa Major a la Batalla de Sant Corneli. No hi ha una bona Festa Major sense un cartell que la representi. Aquest any ja s'ha fet famós el guanyador, presentat per Elisabet Puig Ullés, però se'n van presentar més que es van poder veure exposats a la capella de Sant Corneli cada dia de la Festa Major, de les 6 de la tarda a les 9 del vespre. La Casa Crítica Social és el que ha marcat el pregó d'enguany a càrrec de la companyia 10 de 10 Teatre. L'acte ha finalitzat amb una intervenció força crítica rapper del nom. I els veïns n'estem fins al capdamunt dels que criden a mitjanit. O no? Dels cavalgats, dels que es pixen a la cantonada, de la música forta. O no? 10 de 10 Teatre, una companyia de teatre local que treballa des dels sentiments, ha protagonitzat el pregó d'aquest any. Esclar, com que hi ha un regidor que el tenen camalat... El cinema verd. Amb dos pisos de la plaça de l'Església com a escenari, ens presentava escenes de Festa Major. A l'espectacle hi veiem, doncs, tot de converses entre veïns i parelles que giraven entorn de l'organització de la festa i els seus actes. Més dolça que tu. Després vam sentir els petards i ens vam amagar entre els gegants perquè a mi em feien por. El pregó, però, ha vingut de nit de crítica social, i és que des de l'humor i el sarcasme, la companyia ha deixat anar crítiques com la reducció dels dies de la Festa Major i la polèmica de l'stop karting. Però us penseu que som la capella de Sant Corneli? Destapeu-me ara mateix! 10 de 10 Teatre ha trobat lloc per parlar de l'art vigent de Sant Corneli, de les butaques dels Verdi i de la crisi. Així podríem dir que la festa ha començat trepitjant fort i deixant clar a l'Ajuntament què diu la veu del poble. Com cada any, el pregó l'ha tancat el nostre nono, que trencador i radical, com sempre, ha promès molta festa i també ha deixat caure alguna que altra garrotada. Això sí, aquest any, vestit. És molt difícil això de vestir-se. La Fira del Disc d'Or Col·leccionista Cardedeu per Festa Major ja és tot un mite. És que aquest any és el 15è que ve fins al nostre poble. Aquí no només podem trobar les últimes novetats en CDs, sinó que també hi ha els jocs d'ordinador més nous o els discs de vinil més antics. Aquesta fira va durar tota la Festa Major, restant oberta cada dia al passatge de Picasso. On abans hi havia l'embalat o la carpa, aquest any hi ha aquesta pista coberta. I sort, perquè tot just fa uns minuts que acaba de començar a ploure aquí a Cardedeu. L'Orquestra Metropol és l'encarregada d'estrenar aquesta pista coberta. Després de mesos d'obres, finalment es van complir els terminis i la pista coberta del Parc Pompeu Fabra va estar enllestida pel primer acte de la Festa Major en la nova instal·lació. Va ser l'Orquestra Metropol qui va fer el bateig del cobert, però no van ser els únics. La pluja intensa del primer dia de Festa Major, que va posar en risc alguns actes, va posar a prova la nova pista coberta. L'Orquestra Metropol va oferir un extens repertori de cançons d'ara i d'abans, versions de clàssics de Sinatra, temes de Nino Bravo, cançons populars catalanes com L'Emigrant, El cant dels ocells o La gavina voladora. En definitiva, clàssics que no passen mai de moda, com ara la versionadíssima Conté per Tiró.
I davant de centenars de persones i a resguard del xàfec que queia fora, la Metropol va convèncer el públic que va agrair tots els temes que l'orquestra va interpretar. Un repertori que va agradar als cardedeuencs, però pel que sembla també al temps i a les boires, perquè dues hores més tard va parar de ploure. El Ball del Berro, el Ball de Figures i la Carretillada en aquesta ordre apareixen a la plaça de l'Església en aquesta nit de foc. La Colla de Diables de Cardedeu va ser fundada l'any 1993 per un grup de joves de l'Esplai. Al llarg d'aquests anys la colla s'ha anat consolidant i perfeccionant la seva actuació. No va ser però fins l'any 1997 l'aparició del Berro en els Diables. Posteriorment, l'any 1998 es consolida la secció de Tabals. Per últim, l'any següent s'incorporà a l'actuació la figura de Lucifer i la Diablesa. Actualment l'espectacle és format per el Ball del Berro, el Ball de Figures i la Carretillada. També s'ha de dir que cada any la colla obté noves incorporacions que ajuden a ampliar el seu nombre de diables i tabalers. Com cada any, l'espectacle es va situar a la plaça de l'Església. A diferència d'altres cops, aquesta vegada la banda de música va patir diverses baixes d'última hora, obligant les seves substitucions. Tot i això, l'actuació ha estat un èxit com cada any i un dels espectacles més esperats. El segon grup que ens proposa el Polvorí és un grup local, Maldonados. La primera nit de festa major al Polvorí ens proposa Maldonados, un grup local de rock format a Cardedeu. El cantant, amb una màscara de calavera, cantava el més fort que podia perquè els cardedeuencs s'ho passessin més bé que mai en una nit de festa major. Abans, però, estaven patint per la pluja. Tant és així que l'organització està pensant de suspendre. Finalment, però, les boires van marxar. La pluja que va caure l'actuació es va retardar gairebé una hora, però l'espera va valer la pena.